Ens trobem en el port de Tarragona, Espanya, i visitarem la rèplica a grandària real d'un navili del segle XV que va tenir un paper molt important en la història de la humanitat. Aquesta nau Trinidad és prototip d'aquests navilis, que durant els segles XV i XVI van creuar l'Atlàntic i van navegar per les costes americanes en nombroses expedicions. Les naus eren uns navilis d'origen espanyol, el disseny del qual va ser el resultat de l'evolució de la construcció naval espanyola, per millorar les prestacions d'aquests vaixells i donar-los una major capacitat de càrrega i major volum de celler, necessari per adequar-los al creixent comerç marítim. Vaixells de formes rodones amb superestructures altes i amplis cellers, amb una capacitat d'unes 80 a 150 botes i tripulats per una mitjana de 35 a 45 homes. Benvinguts a bord de la rèplica de la nau Trinidad, nau capitana de l'expedició espanyola que entre 1519 i 1522 va aconseguir circumnavegar el planeta per primera vegada a la història. La major aventura marítima de tots els temps. Per primera vegada s'envoltava el món, constatant la seva autèntica dimensió, recorrent els seus grans oceans i provant que els grans continents estan units per ells. Una gesta marítima que va canviar el curs de la història i inicia la globalització. Per primera vegada, l'home abraçava i tancava el planeta en el que habita. La nau Trinidad va ser la capitana de l'expedició de Fernando de Magallanes i Juan Sebastián Elcano, que entre 1519 i 1522 va protagonitzar la primera volta al món. Va partir de Sevilla, Espanya, el 10 d'agost de 1519, al capdavant d'una flota de 5 vaixells que van creuar l'Atlàntic, van recórrer Amèrica del Sud, van descobrir l'estret de Magallanes i van travessar l'immers oceà Pacífic fins a arribar a les Illes Marianes, les Filipines i les Illes Moluques, a Indonèsia, on canviaria el seu destí. Una gran avaria al casc li va impedir que continués navegant, i el desembre de 1522 va quedar sola a la illa de Tidore. Des d'allí la seva companya, la nau Victòria, va emprendre el viatge de retorn a Espanya, i el 8 de setembre de 1522 va arribar a Sevilla, culminant la primera volta al món. Mentrestant, la Trinidad va protagonitzar l'episodi de major duresa del viatge. Reparada la seva avaria, va intentar tornar a Espanya, navegant cap a l'est, amb 54 homes a bord, però forts vents, corrents i tempestats la van fer tornar al punt de partida, a les Moluques, després de 6 mesos de sofriment i lluita al mar, amb només 17 supervivents. Allí es van trobar a portuguesos, que van capturar la tripulació i van abandonar la malparada nau en aquelles aigües on, exhausta i abatuda, va trobar el seu final. Aquesta rèplica a escala real de la nau Trinidad ha estat construïda per la Fundació Nau Victòria, institució espanyola especialitzada en vaixells històrics a la localitat marinera de Punta Umbria, Huelva, Espanya, durant 14 mesos de treball que es va iniciar al gener de 2017, en el qual s'ha seguit un fidel rigor històric. És un vaixell de 5 cobertes, construït en una combinació d'Iroko, pi i fibra de vidre, de 200 tones, 28,3 metres d'eslora màxima, 7,96 metres de mànega, que arbola 4 pals de ferro i 250 metres quadrats de veles, major, gàbia, trinquet, mesana i cebadera, veles quadrades a excepció de la mesana llatina. Des de la seva varada va realitzar una gira per diversos ports d'Espanya i Europa. Al novembre de 2018 va intentar fer el mateix viatge de Colom creuant l'Atlàntic a vela durant 23 singladures fins al Carib, per iniciar la seva gira per ports d'Amèrica. Segueix-nos en nautrinidad.org per saber en quin port pots visitar la nau i sorprendre't amb tots els secrets del seu interior.